La Selva presenta Alter Vego, la nova xarcuteria vegetariana. Una nova manera de menjar aliments d'origen vegetal amb amenitat i sense necessitat de renunciar al plaer de la textura i al sabor. Una gamma de productes vegetals elaborats per experts en xarcuteria tradicional des de fa més de 100 anys. Per primera vegada en el mercat, presentem la nova xarcuteria vegetariana. Alter Bacon, fumat amb fusta de faig amb la textura i el gust del bacó d'origen animal. Perfecte per a l'elaboració d'alter pastes, alter pizzas, alter amanides. Alter pavo, delicioses llesques vegetals a l'estil del gall d'indi, per a un alter sandvich o alter entrepà lleuger. Alter grill, saborós filet vegetarià de gran textura i sabor, pensat per cuinar en un moment a volta i volta. Un plat deliciós i nutritiu. Una nova manera d'entendre la xarcuteria. Alter Vego, xarcuteria vegetariana, de la Selva.